I'm going back to the basics of loving you. Straight to my heart. El proper cap de setmana del 7 i 8 de maig organitzem a Sant Joan d'Espí la 7a edició del Premi Jujol de Dansa Jove. Aquest premi l'organitza l'Associació Dansa d'Espí, amb la col·laboració i suport de l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí. Estem molt contents que aquesta edició tingui moltes novetats. A partir de les vostres aportacions, suggeriments i comentaris intentem apostar per un premi més actualitzat i que pugui cobrir les vostres necessitats. Doncs molt bé, molta participació, que és el que dona més gust de veure escoles de tot Catalunya, cadascú amb les seves propostes i serveix per aprendre molt, tant als alumnes com a nosaltres, per veure altres iniciatives i altra gent que fa coses diferents. Molts ens coneixem, ens veiem, ens saludem i a més les nenes es relacionen amb altres escoles, el qual és bo per elles. El món de la dansa aporta una sèrie de valors i de virtuts que són molt importants perquè aquests nens i nenes que són futurs ballarins i ballarines potser veuran recompensat molt gratament el seu esforç, la dedicació, la constància, la disciplina, que són valors molt importants per avui en dia. Pel que fa al nivell de concursants, és molt variat. Estem parlant de dansa, d'apropar gent a la dansa, de fer-los aficionats, de fer-los gaudir de la que és estar en un escenari, tot això és positiu. Llavors, en aquest sentit, el nivell és alt. Hi ha nivell molt bo, però està molt bé perquè donen oportunitats a tots, que això està genial. Cada any es van superant, hi ha més nivell i hi ha molt bon ambient també entre els ballarins. M'agrada. Es competitivo, pero sí, está bien y además como conocemos a otra gente, está muy bien. És molt divertit ballar i disfrutem molt i ens agrada. També contem amb l'ajut dels patrocinadors i dels centres de formació que ens donen el seu recolzament donant beques per les coreografies guardonades. Tampoc ens voldríem oblidar de l'equip de treball format per voluntaris i voluntàries que desinteressadament donen el seu temps i dedicació a poder tirar endavant aquest projecte. A les acreditacions hi ha la ubicació de vestuaris, el jurat, control de premis, de beques, i intentem distribuir-nos una mica la feina i que això tiri endavant i continuï. Aquest any tenim la primera gala solidària del Premi Jujol, que serà el 5 de juny. Intentarem que estiguin tots els premis i ballarins professionals, i amb aquesta gala tenim l'oportunitat de donar-li als participants tornar a posar el seu treball a l'escenari i sense aquesta pressió del jurat, que és molt important per ells. I tota la recaptació d'aquesta gala anirà destinat a la Fundació de l'Hospital de Sant Joan de Déu. Enguany també com a novetat el que volem és que durant tota aquella setmana celebrar la Setmana Jove de la Dansa amb activitats, amb ballarins d'escoles, amb conferències, amb taules rodones, i per finalitzar aquesta setmana conclourem amb el propi premi i esperem que sigui tot un èxit i convidar-vos a tots i totes a que pugueu participar i gaudir d'aquesta magnífica oportunitat.
Estarem molt contents i orgullosos de comptar la vostra presència. Molts de vosaltres ens heu acompanyat durant moltes edicions. Hi ha gent que igual serà la primera edició, però penseu que aquí a Sant Joan d'Espí us esperem als braços oberts. Viu la dansa! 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 Back to the basics of love and you.